és la flamant, perquè encara és flamant, consellera de Justícia, Lourdes Ciuró, a qui passem a entrevistar tot seguit, per abordar algunes de les qüestions que té el seu departament, que no són poques, segurament no hi cabran totes. Consellera, bona nit, com estem? Bona nit, molt bé, gràcies. Gràcies per acompanyar-nos aquesta nit al Mestres 24. Escolti, comencem pel que ens crema els dits, per les urgències que tenen a veure amb la Covid, perquè veiem aquesta informació que sembla que el govern sospesa aprovar un enduriment de les mesures per mirar de controlar la pandèmia, com el fet de poder recuperar el toc de queda per certes poblacions. És així, no? És així mateix, perquè tenim una pandèmia disparada. Malauradament, la cosa està molt malament, ja que tinc l'oportunitat de fer una crida a la responsabilitat. Això ho hem de lluitar entre tots. No ens podem relaxar. I és veritat que s'han d'endurir les mesures, malauradament, que a més doncs, venim ja d'una època que hi hem passat doncs, moltes restriccions i ara, quan tots pensaven que potser la cosa aniria millor, doncs no és el cas. Per tant, hem de ser conscients de que s'han de prendre més mesures, més restrictives, i estem estudiant doncs, això, segons el toc de queda, no? Si s'haurà d'adoptar i quan. Un toc de queda que seria a certs municipis, diríem, en tot cas, no homogeni per tot Catalunya? Sí, s'ha de fer segons un criteri de població. Bueno, estem estudiant com i de quina manera que poder-lo aplicar, perquè s'han de compaginar el dret fonamental, no? que és el dret de poder doncs, circular lliurement, a deambular, i llavors també el dret a la salut pública. Això hem d'equilibrar-ho. Hi ha hagut la sentència del Tribunal Superior de Justícia de València, que també ens fa una mica de pauta, i bueno, amb això els serveis jurídics estan treballant amb com ho podem adoptar. És una mesura que en tot cas necessitarà després el vistiplau o l'aprovació o la ratificació del TCJ? A veure, sí, el TCJ al final ho acabarà doncs, dictaminant i ja veurem com va. Estem parlant de drets fonamentals, no només aquesta mesura, sinó també les que es van anunciar ahir, altres que tenen a veure amb altres restriccions, horàries, mobilitat o d'aforaments, no? Clar, és que és això, és la col·lisió d'aquests drets. Llavors s'ha de ser molt curós amb quin ús se'n fa. Què ens agradaria? No haver-les d'adoptar. Però sí que hem de tenir en compte que hi ha d'haver un criteri mèdic, que és el que prima, i és el que s'ha de fer d'una manera molt quirúrgica, però sent molt conscient que la pandèmia està disparada, que tenim el sistema tensionat, que venim d'uns professionals sanitaris que ho han donat tot, que també tenen dret a fer vacances, que a veure com s'ha de compaginar tot això, i només si ens impliquem tots ho podem fer una miqueta més suportable per tothom. Per tant, molta responsabilitat. Hem vist avui diversos alcaldes que es queixaven que hi ha certes mesures que han d'aplicar ells que potser no tenen prou recursos com dotacions policials per fer-ho complir. No sé si al final la voluntat del govern és també intensificar aquestes converses amb els ajuntaments, amb alcaldes, alcaldesses. Hem d'anar de la mà dels ajuntaments. Els ajuntaments són actors principals en això. El govern els ha de donar tot el suport. Hem d'anar junts en poder fer doncs, que les mesures siguin efectives i que serveixin, no immediatament. El conseller Argimon ha dit que no seria una reacció immediata en positiu l'adopció de les mesures, perquè la cosa doncs, està malament. Però hem d'intentar posar tots els mitjans perquè això no es desmarxi més del compte, i al final és un tema de salut pública que convé vetllar. En tot cas, això del toc de queda, si ho aproven, s'ha de tornar a reunir el govern en ple? O? Possiblement sí. Possiblement hi hagi una reunió extraordinària per poder-ho acordar. Estava pensant que la Covid al final ha suposat un xoc, no sé si de governances, no? Perquè a més de la situació sanitària, econòmica, hi ha tot el que afecta als drets, no? I a les diferents administracions. Les autonòmiques, el govern de l'Estat, els ajuntaments, aquí han hagut de fer vostès, no sé si també un exercici de flexibilitat. Bé, no sé, però en tot cas aquí el que també ha entrat amb molt protagonisme és el món judicial. Ara tenim el Tribunal Constitucional que avui debatia sobre si el decret de l'estat d'alarma del 2020 és constitucional o no. La cosa està frec a frec, 5-4. No sé com haurà acabat el tema, no? Però si això, si es diu 5-4 a favor de que és inconstitucional. Per tant, els més progressistes diuen que això no estava bé. I això són responsabilitats patrimonials per l'Estat. Ja veurem què passa. Per tant, protagonisme aquí també del món judicial. Escolti, també hem vist avui que el Tribunal Suprem ha desestimat la petició formulada tant per tres dirigents de Ciutadans com per Vox de suspendre cautelarment els decrets d'indult a les penes de presó dels nou condemnats del procés que complien condemna. Amb tot, es tramiten els recursos que aquestes dues parts, Ciutadans i Vox, han presentat contra els indults. No sé quina lectura en feu d'això, que d'entrada es desestimi
la suspensió cautelar? A veure, tothom pot anar a la justícia, no? Tothom té dret a anar a la justícia, però les decisions que es prenen han de no causar un dany irreparable. Imagini's vostè que cautelarment es torna a posar aquestes persones a la presó. No tenia cap mena de sentit. A més, el recurs dels indults és una qüestió molt de forma. O sigui, no pots recórrer a l'indult, que és una gràcia del govern, per un tema de fons o un tema de criteri jurídic, sinó que és una gràcia que s'atorga per uns criteris d'interès públic, per fer-ho fàcil, i almenys que hi hagi un problema de forma, el tribunal no ho revoca. Pel que sé i em consta, perquè vaig parlar amb ell en el seu moment, que va fer una visita de cortesia, el exministre Campo s'hi va esmerçar amb que no hi hagués aquest problema de forma. No volem que ens ho tombin. Un cop presa la decisió política, això s'ha de mantenir. Per tant, creieu que s'allunya aquesta idea d'uns indults reversibles? A veure, no és que sigui irreversible perquè una sentència els revoqui. Jo crec que és reversible amb una mena d'espasa de Damocles, de dir, escolta, vigila el que fas, que llavors igual dic que has tornat a incórrer en delicte. Per tant, això és una vulneració per mi flagrant del dret fonamental a la lliure desenvolupament de la personalitat, per exemple, no? I és estar pendent sempre aquella por de no pifiar-la, no? Però jo crec que en aquest sentit, pel que fa al recurs presentat per aquests dos partits polítics, que és un recurs polític, no crec que hi hagi res a fer. Quin pes doneu vos a l'informe del Consell d'Europa a la concessió dels indults i quin a la voluntat política manifestada pel president del govern espanyol, Pedro Sánchez? Jo crec que ha sigut un punt més. És a dir, des que hi ha hagut exili, s'ha anat contraposant tota l'estratègia del govern espanyol a nivell de judicialització i dels jutjats espanyols amb els jutjats europeus. Per tant, a cada confrontació, la justícia espanyola no ha resistit l'embat de la justícia europea per quatre tribunals. Per tant, hem anat guanyant batalla a batalla per poder demostrar que l'estat espanyol té una democràcia com a mínim molt imperfecta. El tema del Consell d'Europa, la resolució del Consell d'Europa, home, l'Estat hauria de prendre en bona nota. No és un informe vinculant, però sí que és un informe que rebran, per exemple, els membres del Tribunal Europeu de Drets Humans, que estan asseguts en aquelles taules. Per tant, això informarà segur les sentències que s'hauran de dictar com a conseqüència de portar els processos a Europa. I l'Assemblea de Parlamentaris del Consell d'Europa vigila el compliment del seu dictamen? Vigila i insta Espanya que en un any faci una sèrie d'actuacions. Nosaltres ho vigilarem. Nosaltres vigilarem i seguirem quin cas fa Espanya de la resolució del Consell d'Europa i no ens cansarem de denunciar-ho. L'Estat espanyol, per exemple, té el rècord d'incompliment de les recomanacions del grup Greco, que són el grup d'Estats contra la corrupció. I li diu a Espanya que ha d'escollir la Fiscalia amb criteris més transparents i més imparcials, que el Consejo General del Poder Judicial, que és el màxim òrgan de govern dels jutges, no està bé com està nomenat, i Espanya no en fa cas. I any a any té una targeta vermella del grup d'Estats contra la corrupció. Pel tema del Consell d'Europa farem el seguiment acurat i no ens cansarem de denunciar-ho si no compleix. Fèieu referència a Estrasburg. Aquests dies hem vist Jordi Turull, l'exconseller Jordi Turull, que està fent una caminada, la travessa per la llibertat. Tenim imatges d'avui mateix, d'Amer, esperant que sigui Estrasburg qui els acabi revisant la seva condemna. Avui he fet el tram Girona-Amer. Tinc entès que vostè va anar a l'arrencada d'aquesta travessa. Vam sortir de Portbou, quasi 20 quilòmetres, i la gent aplaudia. La gent que estava a les platges, s'aixecaven de la tovallola aplaudint. Va ser molt, molt emotiu. Veïns del camí de Ronda ens tiraven aigua per refrescar-nos. Home, va ser molt, molt emotiu. Quin sentit veieu a la travessa de Jordi Turull? Tornar a picar la consciència de la gent, que no es pensi que potser amb els indults s'ha acabat el seu cas concret ni els de la resta d'encausats? Ell ho explica molt bé, jo no ho sabré explicar tan bé, però la primera intenció que té ell és donar les gràcies. Les gràcies a tanta gent que també, gràcies a aquesta pressió, també s'ha aconseguit que els indults fossin una realitat. A Sabadell, a la meva ciutat, cada dia a les 12 hi ha un grup de gent que demana la llibertat dels presos polítics. Encara hi són, encara hi van. Per tant, gràcies a aquesta gent, això és el que vol fer el Jordi Turull, sobretot. I també ell explica que el que pretén és que hi hagi l'evidència que quan anem junts i anem determinats i anem amb decisió, som un poble imparable. Que per tant hem de recuperar aquesta voluntat d'unitat i aquesta capacitat de fer coses plegats. Jo crec que ell, ja et dic, ho explica molt bé, però és una travessa que servirà segur per tornar a revifar tanta gent que volem la independència del país. Escolti, esmentau també la resta de consells
de recomanacions del Consell d'Europa. Heu parlat ja amb la ministra de Justícia, Pilar Llop? Encara no, però sí que tinc previst demà passat, perquè deu tenir moltes felicitacions, deu tenir molta feina a terrar, però sí que aquesta setmana ja hem quedat que la trucaríem en el departament per dir-li, felicitar-la, i de dir, estem aquí per reivindicar moltes coses que li falten a la justícia a Catalunya i que esperem màxima col·laboració. Al marge de les qüestions que li puguin faltar al Departament de Justícia i que es puguin resoldre també en connexió amb el Ministeri, qüestions com el delicte de sedició, vostè què creu, s'ha de reformar o directament s'hauria de derogar? A veure, el delicte de sedició, delictes que et posen a la presó perquè haurien de ser emmarcats dintre de la llibertat d'expressió. Què vull dir amb això? Que Espanya té un codi penal, objectivament és cert, i ho diu tothom, amb unes penes molt elevades en comparació amb codis penals del nostre entorn. Per tant, un principi general de rebaixar penes i de revisió de delictes que no haurien de ser, com el d'injúries a la corona, per exemple. Per tant, per altra banda, tema de sedició, s'hauria de fer un exercici de revisió, perquè ens ho han dit també que quan hi ha hagut una contraposició del delicte amb tribunals europeus, el d'Espanya queda com un delicte molt anacrònic. Per tant, sí que s'hauria de revisar a la baixa i redefinir, segurament actualitzat amb criteris i paràmetres actuals. Dèiem que no només amb els indults s'acaba la repressió, perquè el govern ha aprovat avui aquest fons de 10 milions per fer front a les fiances del Tribunal de Comptes. Però sembla que falta un banc per fer d'intermediari. A veure, és una estructura que s'ha fet des del Departament d'Economia, el conseller Giró hi ha treballat molt i conscienciadament, i que és un recurs que no és nou, ni és únic, ni és especial. El tenen moltes comunitats autònomes i el que es vol és protegir el servidor públic en l'exercici de les seves funcions. I això ho hem de tenir. I ha de ser possible que ho puguem tenir també a Catalunya, perquè si no a Catalunya la gent no voldrà fer política, perquè li farà por. Per tant, una de les coses que hem de garantir és que es pugui fer política i que si hi ha algun error, hi ha algun problema en l'exercici de les teves funcions, et pugui cobrir. I això és el que es pretén. Llavors el mecanisme és a través d'un banc, que no tinc cap dubte de què es tindrà, i en tot cas li farem una crida perquè augmenti el passiu d'aquell banc que ajudi. Escolti'm, parlem de qüestions estrictament lligades al seu departament, que aquest és un cas que portava el d'Economia. Què està passant a les presons catalanes? Què passa amb les cel·les d'aïllament i aquest seguit de casos de suïcidis que s'han produït darrerament? Perquè tenim entès que Catalunya el 2019 era per sota la mitjana europea d'aquestes situacions, però en l'últim any i mig això ha pujat més del 50%. La primera cosa que hem de fer a les presons és tornar-hi a posar el foco. Fa molts anys que han sortit del foco, que no s'hi presta atenció. Fa molts anys que ningú es presenta en unes eleccions dient que arreglarà el tema de les presons. En general, no interessa la societat. Però des de la Conselleria volem tornar a posar el foco. I el que necessitem fer és reforçar un sistema que funciona. Un sistema que és de reinserció, que està basat no en castigar, sinó en reinserir la societat. Un sistema que funciona i que té uns professionals molt qualificats, però que s'ha d'ajudar a que faci millor la seva feina. Per tant, amb més formació. Revisant el conveni laboral que tenen, que des del 2009 que no s'ha revisat, això fa molts dies. Assegurant també el que és la promoció horitzontal i vertical d'aquests funcionaris, però alhora vetllant per la reinserció. I tenint en compte que la reinserció de dones ha d'anar per un camí, la de joves per un altre, la d'homes per un altre, perquè són realitats diferents. Per tant, farem plans específics. Però dit això, no passa res que no passi a altres presons i també hi ha hagut un repunt, deixi-m'ho dir així, conseqüència de la pandèmia. La pandèmia ha comportat restriccions. Hi ha hagut més problemes fora, amb casos de salut mental, també n'hi ha hagut a dintre. S'han reduït les activitats, per força. S'ha reduït la interacció entre els propis presos, per força. La interacció física amb les famílies, ara es fa amb tema de videoconferència, cosa que es mantindrà, perquè les persones que tenen les famílies lluny és més fàcil de comunicar-s'hi, però la pandèmia ens ha suposat també un estrès a dins de les presons. I els problemes de salut mental els hem d'abordar d'una forma molt conscienciada. Com es diu? Conscienciada. Conscienciada, sí. Deia vostè que el sistema funciona, però em sembla recordar que en l'últim cas, el de l'Anna, aquesta noia, deia vostè que el sistema havia fallat, que era una persona que no havia de ser tractada a la presó. Jo crec que de totes. O sigui, no tot ha d'acabar a la presó. No tots els casos són casos que han d'acabar a la presó. Segurament s'hagués pogut fer un seguiment millor d'aquesta persona, que tenia problemes molt greus de salut mental, també, a part d'un entorn molt vulnerable, amb greus dificultats. Aquesta persona segur que el seu seguiment hagués sigut molt millor
fora de la presó amb un règim diferent, amb un règim més obert i no tancada a la presó. I això és el que també hem d'intentar donar la volta a l'hora que s'enviï la gent a la presó tan ràpidament, si m'ho permet. I les cel·les d'aïllament tenen alternativa? No les haurien de suprimir? Miri, l'aïllament a vegades és un recurs que es necessita, que és temporal, que és curt amb el temps, per poder donar resposta a determinades situacions. A dins de les presons hi ha persones que tenen molts perfils, i n'hi ha que tenen perfils molt violents. Hi ha perfils que costa molt de poder tranquil·litzar o de poder reconduir per millorar la convivència dintre d'un mòdul, dintre d'una cel·la que hi hagi compartida, i és un sistema que hi és, que funciona i que té els paràmetres que ha de tenir de presó moderna i d'empara, només faltaria, dels drets humans de les persones preses. Que ho podem millorar, intentem-ho. Si poguéssim evitar l'aïllament, evitem-lo. Però això què vol dir? Més recursos, més formació, més capacitat d'incidir en problemes de resolució de conflictes amb els presos, sobretot més reinserció. Quan tu tens capacitat de poder fer programes per les persones que puguin estudiar o que puguin aprendre un ofici, que el puguis capacitar, aquella persona, afavoreixes l'estímul de fer coses perquè tindrà un benefici penitenciari i sap que quan sortirà podrà tenir un enganxe a fora. Li dic, però, perquè un 30% dels presos que s'han suïcidat aquests últims anys a Catalunya estaven en aïllament. I no tinc massa clar si aquest tipus de cel·les, segons els organismes internacionals, ja no haurien d'existir. Miri, dit d'aquesta manera sona molt gruixut, però ben bé no és així. Permetem que li expliqui que de les persones que s'han suïcidat a Catalunya aquest any, que són 11, només 3 estaven en aïllament. Per tant, la resta no. Li repeteixo, és un tema molt agreujat durant aquest temps de pandèmia, que només que hi hagi una persona que se suïcidi ja és molt. Per tant, hem de posar tots els recursos perquè això no passi. Perquè a quin punt ha d'estar una persona que arribi a l'autòlisi i treure's la vida? Per tant, hem de poder reforçar els mecanismes de detecció i de prevenció del suïcidi. Però que l'aïllament el voldríem treure, per suposat, però necessitem recursos. I sap què sempre explico jo? Que els recursos són els que són. I si a un alcalde o una alcaldessa li dic què prefereixes, que et faci un jutjat o que ho inverteixi en presons, què em dirà? Vostè què creu? No ho sé. Doncs jo penso que ens ho podem imaginar. Per tant, hem de mirar d'optimitzar els recursos i deixem que faci una crida a totes les forces parlamentàries del Parlament de Catalunya perquè ens ajudin a reclamar a l'Estat aquelles inversions que ens deuen. I que això no és ser independentista. Això és fer política per tothom. I si tenim aquells recursos, per exemple, els 6,2 milions d'euros de les últimes inversions en infraestructures de jutjats, per exemple, que l'Estat encara no ens ha pagat, doncs aniríem millor. I això demanaria a totes les forces polítiques que ens ajudin a reclamar això a qui té els calés ara, que és l'Estat espanyol. Escolti, parlant de jutges i jutgesses, la jutgessa de Tarragona ha ordenat l'aturada de la retirada del monument franquista de Tortosa mentre resol les mesures cautelars que demana el col·lectiu Corembe. Vostès ho tenien tot a punt per fer-ho abans del 18 de juliol? Ho teníem tot a punt, els cabals del riu així ho aconsellaven també, més econòmic, i en tot cas demana la jutgessa que pugui resoldre a la major brevetat perquè no és innocu quan més tardi es pot produir un prejudici que no es pugui treure en el millor moment. Per tant, hauria de saber que no és igual resoldre avui que d'aquí 10 dies que d'aquí 2 mesos. Perquè quin termini creu vostè que pot acabar resolent? Home, la jutgessa podria resoldre demà. El tema hi és, ella sap que el té, per tant, demà podria resoldre. Hi ha hagut unes mesures cautelars que hem recorregut. Però tant de bo no haguéssim d'esperar la resolució del TCJ en les mesures cautelars, sinó que la jutgessa de Tarragona, que a més és una resolució sobre un tema que hi ha una llei que ho empara, que és la retirada de símbols feixistes. Aquest n'és un. Per tant, jo crec que no tindríem cap dubte que això s'hauria de retirar i la jutgessa s'hauria de fallar en aquest sentit. I si la jutgessa falla, diríem, demà, vostès ho tenen també tot a punt per fer la retirada del monument? Sí, sí. Si ho diu demà, doncs nosaltres activarem una altra vegada tot perquè està tot previst. Escolti'm, consellera, una última qüestió que té a veure, no sé si amb els delictes sexuals, amb els abusos, no sé si esteu al cas, aquest cas del TikToker més seguit d'Espanya, 27 milions de seguidors, el mallorquí Naïm Darrechi, afirmant que ejacula dins les seves parelles sense avisar. El govern balear ha dit que s'hi querellarà per abús sexual. La ministra Irene Montero diu que portarà aquestes declaracions a la Fiscalia perquè podrien suposar un delicte. No sé quin volum suposen tots aquests delictes
sexuals, fins i tot hem vist com un rebrot també de l'homofòbia, darrerament dels atacs homòfobs. No sé si des del seu departament també això en fan un seguiment específic. Sí, i a més des del govern ens hi hem posat des del primer moment. Hem fet una comissió interdepartamental entre Interior, Feminismes i Igualtat, de la consellera Verge que abans esmentàveu, i el nostre Departament de Justícia per poder fer un seguiment d'aquest auge, certament, de delictes d'odi, tant sigui per tema de qüestions homosexuals o per qualsevol tipus de discriminació, perquè estem veient un repunt. I al final és la nostra responsabilitat donar-hi resposta, aplicar els protocols correctes a la major brevetat. Per tant, més formació, més implicació, perquè sembla que no n'hi ha prou, no n'hi ha mai prou a l'hora de poder formar a joves i a no tan joves. Doncs molt bé, moltes gràcies, consellera Ciuró, consellera de Justícia. Gràcies per les vostres opinions i aclariments. Hem de fer una pausa per la publicitat i recollim el fil a la taula del Mestres 24.